Hola, soc Carla Pallardo García, tinc 9 anys, soc de la Falla Sedaví, estudio quart a l'Escola Comarcal i em presento a la cort. Soc molt carinyosa, alegre i m'agrada llegir, cantar i ballar. Fora de la Setmana de Falles m'agrada la festa de pitxames i els concursos. I dins de la Setmana de Falles m'agrada la crida i les presentacions. Jo els diria que vingueren un dia a la meva falla per a veure lo divertit que és passar el temps de la Setmana de Falles amb els amics. La falla està feta de corxo i m'agrada molt com estan pintades. L'any passat em vaig endur un ninot que posava el meu nom i que deien que es pareguia molt a mi. El dia de 9 de març es van acabar les falles, però vaig pensar que continuaven i vaig recordar tots aquells moments tan especials que vaig gaudir.